Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. La sala de plens ha acollit la primera sessió plenària extraordinària d'aquest mandat, amb 25 punts a tractar, 11 a la part resolutiva i 14 a l'activitat de control. Un dels assumptes que s'han portat a debat ha sigut la proposta de designació dels membres de la mesa de contractació en relació amb els contractes que són competència del ple. El canvi és que el criteri de l'equip de govern és que no hi hagi cap polític dins de les meses de contractació, una postura que ha defensat l'alcalde Xavier Fonollosa. Que jo sempre he tingut molt clara. Mira, jo crec que la llei comet un error. La llei de contractes del sector públic comet un error, des del meu punt de vista. Un error que es justifica en ares de la democràcia, fixi's bé, però que comet un error, que és que les meses de contractació poden haver-hi càrrecs públics electes i personal tècnic de l'administració. Qualsevol persona que hagi o conegui com funciona el procediment de contractació de qualsevol ens, organisme o institució pública, sabrà que és un procediment molt garantista, que està molt taxat i que els càrrecs públics electes, en principi, poca cosa hi podem fer. A mi el que em fa por és precisament el que acabo de sentir, que és veure a qui se li adjudica. Home, és que precisament el procediment és tan garantista que el poder decidir a qui s'adjudica és el que fa por. Això és el que fa por. Clar, si guanya una empresa que és una multinacional anglesa, doncs guanya una empresa que és una multinacional anglesa. Si guanya una cooperativa de treballadors socials, doncs guanya una cooperativa de treballadors socials. Però el que no es pot és interferir en el procediment d'adjudicació de qualsevol contractació pública. La manera de no interferir-hi és no sentir. No sentir. És el més, des del meu punt de vista, és el més net. De fet, jo això ja ho volia incorporar fa 4 anys. Vaig tenir, no cap resistència, però senzillament em deien això que vostè m'ha dit ara. És que ningú al voltant ho fa, ja. I es pot fer? T'ho permet la norma? Sí, poden ser tot tècnics. La proposta ha sigut aprovada per Junts per Martorell amb l'abstenció de Movem Martorell, Partit Socialista i Esquerra Republicana.